Si me punxen no me trauen sang. En la vida m'haguera jo esperat que vostè anava a situar la institució que representa a este nivell de cloaca que l'acaba de situar. I dit això, com ja ha aconseguit convertir això en un circ, trie vostè el paper que vol jugar. Hi ha personatges molt interessants en el circ. Crec que els ciutadans ja li han donat el seu paper. Jo li pregunto, si és tan amable, per favor, de contestar-nos al nostre grup, quina és la valoració que fa vostè i el Consell sobre l'auto del TSJ declarant-se competent per a conèixer els fets derivats de la resolució judicial dictada per el Jutjat Central d'Instrucció número 5 de l'Audiència Nacional i que afecten, entre altres, a vostè. Veig que ha triat vostè el paper i segueix insistint. I té vostè últimament una virtut i és que el que uno se prepara per a comentar en vostè sempre ho desbarata. Perquè que precisament vostè, que ha alardeat en públic de la seva íntima amistat amb el president del TSJ, diga que respecta la independència del poder judicial, permetem que me diga, però és un acudit. Molt bé, jo li demanava la valoració política, senyor Camps. A mi no m'interessen els problemes que el senyor Camps o el senyor Costa tinguen en la justícia. No m'interessa. A mi m'interessa vostè en la mesura que és president de la Generalitat. Representa una institució la més important del nostre país i, per tant, en aquesta mesura m'interessa vostè. El senyor Camps no m'interessa, m'interessa el president. I el president està fent-ho molt mal, perquè no dona explicacions polítiques, que és el que estem demanant així, i és el que té que vostè dir així. Vostè no vulnera el secret sumarial per donar la cara políticament, perquè és el que té que fer com a president de la Generalitat. I com a senyor Camps ja s'apanyarà vostè en els magistrats. El ratito largo del que vostè parlava el dia 12 de març se li està atragantant, senyor Camps. Vostè parlava d'un ratito largo. Mire, sé que queda un ratito largo, que se van a seguir montando una fiesta ustedes. Fenomenal, però queda un ratito largo. No, no és una festa, això. Això no és una festa, això és molt lamentable i jo lamente on ha situat vostè la institució. Mire, vostè diu un dit que dueño de mis silencios y esclavo de mis palabras. Vostè ha dit el que havia de callar i ha callat el que havia de dir. I el dia 12 de febrer també dia vostè que minimitzant les seues relacions amb els imputats organitzats en la trama, usted va a decir, como me ha hablado de una persona, yo tengo suerte de saludar a muchas personas a lo largo de año porque soy el presidente de la Generalitat y hay un montón de actos y actividades. Pues molt bé, jo suposo que vostè, com a liberal que se proclama així, no qüestiona la premsa lliure i aleshores jo li pregunte, és cert la conversa que va vostè tindre amb el senyor Álvaro Pérez, que ha sigut la riota de tota Espanya, esa conversa a lo Corín Tellado, que mire vostè, si n'hi ha algo pitjor de lo que se va dir en aquesta conversa és el dia i l'hora. Escolta vostè, la nit de Nadal, a les 10 menys quart de la nit, la gent normal, el que fem és estar en la família, acabar de preparar el sopar per assentar-nos en els sers més íntims i volguts que compartim aquesta nit. I vostè estava parlant en este senyor, imputat en la trama, i li proclamava la seva eterna amistat, li demanava a ell la lleialtat eterna també, i proclamava el dia 7 de gener, l'endemà de Reis, la gratitud per les dàdives d'este senyor, que per cert vostè així també va negar haver rebut dàdives. Jo li pregunto, és certa lo que se desprèn d'esta conversa? Vostè va rebre regals d'este senyor? Per què va rebre els regals d'estos senyors? Mire vostè també proclamava la grandesa de la nostra comunitat, ho fa constantment, que vostè el que vol és convertir a la comunitat valenciana en l'ull del món, que tot el món mos mire. Doncs sí, ha aconseguit vostè que tot el món mos mire i que a més de pas se riguen de nosaltres. Això és el que vostè ha aconseguit. Milers de vinyetes on se riuen dels valencians i valencianes per el president que tenen. Ahí és on ha situat la institució, en la riota. I mire, ens ha decebut, fins i tot els que mai l'hagueren votat. Però alguns pensaven, fins i tot no compartint la seva ideologia, no l'hagueren votat mai, que amb vostè entrava algo de moral en el Palau de la Generalitat. Però està vostè fent bo al seu antecessor en quant a aquestes qüestions. Nada de nada diu així, ni de la trama ni de lo otro. M'agradaria saber què és lo otro. Podria explicar-ho? Què és lo otro? I políticament vostè li toca assumir responsabilitats. Té dos camins. Uno, jo no li vaig a dir que dimitisca ni que se'n vaja com feien els seus antecessors, però la dignitat cada un la situa on la situa. Alguna gent la situa en els bancs blaus, altra la situa on ha de situar-la. I si vol arreglar-lo políticament, convoca eleccions. No presumisca del 52% de fa 2 anys. Convoca eleccions i veig a veure quin és el percentatge que ara li atorga la ciutadania. Mire vostè, confiança
confiança estan els seus companys de sumari, però confiança en vostè els ciutadans i ciutadanes ja no en tenen. Moltes gràcies.